Perfecte, doncs has sentit la primera. Molt bé. I d'això farem... Ara muntarem un tema, a capella, i això farem a la tornada, en l'estilillo, d'acord? Bé, començarem a muntar un tema per baixos, per la zona greu, que ho fan així, començarà fent un baix. I afegim bombo. Ara una guitarra. Las trompadas.
Get